En l'últim plenari del curs polític, el govern municipal ha donat llum verda a dues mesures pendents d'aprovació. La primera, l'obligació per a les empreses que treballen per a l'Ajuntament de pagar els seus proveïdors en un màxim de 30 dies, una mesura que afectarà totes les subcontractacions a partir del gener de 2014 i que obligarà les empreses a signar una declaració jurada on es comprometran a complir els terminis. Arribem a posar per escrit que en cas d'incompliment podríem arribar a resoldre o podríem arribar a no adjudicar el concurs. Per tant, jo crec que se'ns veu molt el llautó, se'ns veu molt cap a on volem anar. No volem contractar empreses que no tractin a les seves empreses subcontratades amb els mateixos criteris de liquiditat que tractem nosaltres a les nostres empreses. La segona de les mesures de govern ha estat la continuació del Pla de Microurbanitzacions, o Pla Buits, que transformarà 15 solars en desús en espais de dinamització social i cultural mentre no hi hagi diners per a donar-hi l'ús que s'hi havia previst. Actuant sobre aquests espais mínims a la ciutat, el que fem és dotar de qualitat aquell àmbit de relació directa entre el ciutadà, la ciutadana i el seu entorn de desenvolupament natural. El projecte urbà s'imposa d'aquesta manera al pla d'ordenació per una vegada i el que intentem és que l'excel·lència en el disseny esdevingui un dels elements fonamentals combinat amb la socialització màxima de l'espai. Entre les 15 propostes guanyadores hi haurà horts urbans, pistes esportives o espais infantils que gestionaran entitats de la ciutat i que es repartiran per tots els districtes.